A partir de demà, el Consell de Ministres obrirà una nova etapa de nova normalitat, de transició cap a la nova normalitat, i en aquest sentit nosaltres anem a veure de quina manera també podem adaptar totes les circumstàncies valencianes a aquest nou marc. Des d'aquesta perspectiva, la possibilitat de que en l'estiu els valencians, les valencianes i la resta dels nostres visitants puguen anar a les platges, ho contemplem com una possibilitat real. A nosaltres ens agradaria que les platges poguessin ser utilitzables. I en aquest sentit, esta setmana hi haurà una reunió, he convocat una reunió, en distints departaments afectats, tant des del punt de vista de la seguretat com des de turisme, com també des de territori, per tal d'elaborar unes normes en els distints escenaris possibles. Si continuem com anem ara, en la corresponsabilitat entre la societat i totes les institucions i avancem més ràpidament cap al final de la pandèmia, les mesures hauran de ser més fàcils d'admetre. I si continuem en un escenari més difícil, també hi ha que tindre les prevencions necessàries. Per tant, platges sí, però amb seguretat. Com a activitat econòmica sí, amb seguretat. Què tal, amics, amigues, benvinguts a un nou programa d'Especial Avançat Coronavirus. Escoltem el president de la Generalitat, Ximo Puig, que ens quedem en aquesta afirmació que ha dit al final, platges sí, però amb seguretat, i que ell aposta per a que les platges aquest estiu siguin una realitat amb totes aquestes mesures de seguretat que plantejaran al llarg d'aquesta setmana i també al llarg d'aquests dies. Però ens quedem en aquesta afirmació, platges sí, en seguretat. Les platges per a la nostra comunitat és un dels sectors pues això, no? que més ganes ara mateix tenim tots de que s'obriga. Turisme de sol i platja a la nostra comunitat, tant de Castelló, València com Alacant, és la clau per a aquest estiu. Per tant, tot el món, pensant també en l'economia, està pendent de que siga una realitat i de que les platges i de que puguem gaudir un estiu com cal i un estiu com ens mereixem després d'estar un mes i mig confinats. Segurament serà una realitat les platges, però segurament també hi haurà mesures que ens haurem d'adaptar a aquesta nova realitat. Marta, què tal? Benvinguda. Què tal? Bona vesprada. Miguel, sí, normes, està. Ho ha dit el president, normes per anar a la platja, no? Era una de les grans preguntes, no? Què passarà aquest estiu en quant als establiments hotelers, hostalers, però també l'altra gran pregunta era, podrem anar a la platja? Doncs el que comentaves, ha dit que sí, però òbviament amb precaució i amb unes normes, òbviament encara no sabem quines, però estarem molt atents perquè jo crec que tots volem anar a la platja aquest estiu. Miguel, jo sé que tu no eres molt d'anar a la platja. No, però sé que la gent, sé que sóc el raro de tota la gent. Però jo, per exemple, sí, pues la veritat sí. És que... El que passa és que a vegades, escoltant al president, pues jo dic, quines normes podrien ser? La veritat és que no me ve ningú al cap. Òbviament, sempre mantenint distàncies de seguretat. Nosaltres pensem, per exemple, les platges de Benidorm, les platges aquestes que estan a tope de gom a gom, que estan tots un al costat de l'altre sense ninguna distància de seguretat. Suposo que això és una de les normes que enguany no veurem. Aquesta imatge segurament enguany no se veurà. No? Platges un poquet més desertes, a lo millor en una afluència de gent, tal volta. No sé si els residents també a lo millor tindran alguna prioritat, no ho sabem, totes això són especulacions que estem fent així, Miguel i jo. Segur que servir se poden agarrar, eh? Clar, que ja veurem el que passa. Però bueno, ara el que sí que volem saber és l'informe de sanitat del dia d'avui. Ahir teníem una bona notícia, teníem poquets casos de nous de coronavirus, crec que recordem uns 40, més o menys, a la província de Castelló 5, en guanyen de donar una mala notícia, hem repuntat prou. Parlem de 246 nous casos de coronavirus a la comunitat valenciana. Castelló, poquets, 8, sumem 3 ahir. Per tant, doncs en Castelló es mantenim en la línia, sí que repunta València i Alacant. València 147, només en la província de València. I en Alacant 91 persones de nova en coronavirus. Per tant, tenim també, repassem els casos en actiu totals en la comunitat valenciana que hem pujat un poquet, però ens mantenim en la línia d'uns 4.000. Ahir dèiem que teníem 3.901 i avui hem repuntat un poquet, hem pujat fins a 4.029 els casos totals en actiu que es troben en la comunitat valenciana. En Castelló ens mantenim en 620 casos totals en actiu en la província de Castelló. Com sempre, lamentar les defuncions i aquelles persones que han perdut la vida per aquesta pandèmia,
registrem en les últimes 24 hores 12 noves defuncions que sumen ja en total a la Comunitat Valenciana 1.206. En la província de Castelló, 180, en la província de València, 590 i en la província d'Alacant, 436. I la bona notícia, com sempre, les altes supera tant de les defuncions i no als nous casos, està per de baix. 106 noves altes en les últimes 24 hores, 804 el total en la província de Castelló, en la província de València 3.213 i en la província d'Alacant 2.406. Per tant, ahí tenim aquestes dades. Mm-hmm. Bueno, un xicot de repunt de comparació. És que ahir va ser brutal. Va ser, 40 casos. Tenim l'esperança que continuï així, però ja veiem que els nous casos, la tendència és irregular. Totalment, ara totalment. Ara la tendència és el que tu dius, pues, irregular. Però igual és una, bueno, dins del que cap una bona notícia. Sí, però bueno, es mantenim correcte. En esto, lo que hi ha que mirar són els casos en actiu, no? que hi ha, i es mantenim ahí. Per tant... Ja que comença a baixar, sí que és cert, a veure si a final de setmana baixem els 3.000, que seria una bona notícia, pues sí. Baixar els 3.000. Pues sí. Però, perquè jo recordo que quan començàvem això estàvem per uns 5.000, 5.000 sí, i escaig. Sí, 5.000 els passàvem. Estem en 4.000, vull dir que en una setmana podem baixar 1.000, fàcil. Veurem què passa. Veurem què passa al llarg de tota aquesta setmana. Miquel, com cada dia rebem les recomanacions i mesures des de l'Ajuntament de Vila-real de les coses que tenim que fer i sobretot les que no s'ha de fer, no s'ha de fer en aquest estat d'alarma. Com sempre, aquestes mesures i recomanacions que, bueno, sembla que ho estem fent bé i que a poc sembla, Miquel, pues, sí. Que tenim aquesta desescalada tan desitjada. Veurem què passa ahir, perquè també tindrem que complir unes altres normes. Així és, així és. Bueno, esta setmana i la setmana anterior, i bueno, i totes les setmanes hem donat les notícies, no?, d'aquest material sanitari que venia de tots aquests vols procedents de molts llocs del món, així a la nostra Comunitat Valenciana, sobretot a Fira València, i se distribuïa en aquestes províncies. Vam parlar... Farà unes setmanes, o ja farà un mes, no sé, perquè el temps passa molt ràpid, en el president del Col·legi Oficial d'Infermers de Castelló, en Francisco Pareja, i volíem tornar a parlar amb ell, a veure si aquest material estava arribant a Castelló o no. Francisco, què tal? Bona vesprada, com estem? Què tal? Bona vesprada, molt bé. Bueno, conta'ns, Francisco, hem vist que ha arribat molt de material, està arribant als infermers de Castelló o no està arribant? Bueno, pues la veritat és que sí que va arribar en material, bé. Com diu el refrán, més vale tarde que nunca, no? Sí que està arribant, ha arribat tard, evidentment, i bueno, pues jo crec que comencem a anar per un bon camí. Vale. El problema d'aquest material no és que arribi, no és la quantitat sempre, no? Sinó és la qualitat d'aquest material, no? I això és el que nosaltres sí que posem un poc en dubte, no? És a dir, si fa poc ens van donar mascarilles, però després ens van haver de retirar perquè no complien la normativa, no estaven segurs si en aquestes mascarilles estàvem d'alguna forma coberts professionals i si, a més d'estar coberts professionals, podíem cobrir el rest de la societat. Bueno, però la veritat que això sí que és un poc, diguem, penós, no? No és tant el problema de que ens arribi material, sinó que aquest material siga de bona qualitat. Yeah. Perquè quin tipus de material vos ha arribat? A més, de mascarilles, guants, bates, hem vist també que havien arribat termòmetres, no sé si tot aquest material ha arribat ací a Castelló. Bueno, tot no. Ha arribat part de material, el que passa que és evident que encara n'hi ha un buit de material. És a dir, va arribant, però no el que nosaltres voldríem que arribara. Ja. Yeah. De totes formes que estiguem parlant, no? a final d'abril, sí. De si han recibit o no han recibit material, jo crec que és un poc penós, yeah. Perquè ja portem molt de temps en esta lucha contra esta pandèmia, és a dir, com si demà m'ho arribara tot el material del món, escolta, el mal ja està fet, m'entens? La infecció ja s'ha extingit ja per ahir, no? Ja s'ha estès per ahir, no? Sí. Jo crec que així el que hi ha que posar en valor és la tardança,
fonamentalment, i la mala previsió en quant a la qualitat del material que estem recibint. Perquè, Francisco, quan podíem dir que hem estabilitzat, que podem dir que, pues que ni falta material ni mos sobra, no? que tenim material suficient per a poder treballar a gust? La setmana passada, farà dues setmanes, esta setmana mateixa, quan podem dir exactament més o menys una data? No, que tenim material per treballar a gust, no. És a dir, que tenim material per poder anar subsistint. Vale, això encara no, en aquests moments vale. Estem. És a dir, però material de sobra o material de previsió, no n'hi tenim, no n'hi tenim. Mm-hmm. I, a més, ara, el que més falta ens fa és saber quin és el risc que està corrent aquesta societat. És a dir, quanta gent hi ha infectat, quanta gent és portadora sana, mm-hmm. És a dir, i quanta gent té anticossos, no? Que són uh-huh. els famosos tests, no? que estem demanant tots els professionals i que, a més, ja fa des del principi de la pandèmia que l'OMS està recomanant. És a dir, no és un problema de dir tenim material, no, el problema és dir com podem erradicar, no? Fonamentalment, aquesta pandèmia. L'única forma de poder erradicar aquesta pandèmia és conèixer-la, no? I per conèixer-la tenim que tindre test, i això sí que no ho tenim encara. Clar, perquè la gent, perquè ho tinga clar, tot este material, guants, mascarilles, bates, són materials molt efímers, perquè quan en gasten molts al dia els infermers i infermeres, perquè contínuament s'han d'estar canviant, i aquest material se'n va a la basura, no? Directament no és algo que se pot reutilitzar. O sigui, que s'utilitza molt durant una jornada laboral, perquè la gent ho tinga clar. Claro, i que se té que utilitzar en cada malalt. Claro. És a dir, no se pot estar gastant uns guants en 2, 3, 4 o 5 malalts. És a dir, claro. No se pot estar gastant una bata en 2, 3, 4 o 5 malalts. És a dir, lo ideal és que cada malalt tinga el seu professional de referència en totes les qualitats possibles per evitar contagiar-se. Claro, al dia, pues, imagina't la quantitat de material que es gasta. Mm-hmm. Claro, és normal. Francisco, has parlat abans dels tests que segueixen sense poder arribar, però vos han dit alguna cosa? Hi ha una previsió de que en els pròxims dies pugueu tindre test per a saber quantificar aquestes dades? Pues en aquests moments no ho tenim clar, i això és una pregunta que nosaltres li hem fet a la conselleria, no? A la conselleria li hem dit que mos diga quins són els tests que mos estan fent, és a dir, quin és, diguem, el percentatge de fiabilitat que tenen... Claro. Que tenen aquests tests, que això també és molt important, i que mos diga què passarà, no? o què farem en la gent que l'isca negativa, si estem segurs o no, que són negatius, i què farem en la gent que siga positiva, que siga portadora, però que no patisca l'enfermetat. No? I això és una de les preguntes claus que nosaltres li estem fent a la conselleria, i que mos agradaria saber fonamentalment qui ha fabricat aquests tests, quina fiabilitat tenen aquests tests, no? I quins controls de qualitat han passat aquests tests perquè puguen ser fiables en els resultats que donen al personal. Claro. Clar. Però de moment que encara no se sap res, no? Encara no hi ha contestació. No, de moment acaba tranquil. Ja. I des del col·legi, com valoreu aquestes mesures? Per exemple, l'última setmana poden eixir els xiquets, ja veurem si a partir del proper dia 2 la gent pot eixir a fer esport. Com valoreu aquestes mesures que s'estan implementant en aquest inici, sembla, que de desescalada? Bueno, nosaltres ho valorem en prudència. Uh-huh. En prudència, és a dir, si tots férem el que ens diuen els experts, és a dir, de mantenir perfectament la distància, obedir el que ens estan dient els experts, és a dir, un adult per màxim dos xiquets, és a dir, que el recorregut que facin els xiquets siga un recorregut que estigui exempt de poder contagiar-se o poder contaminar, bueno, és evident que a poc tenim que començar, no? Tenim que començar a eixir al carrer i a prendre pues, la vida en normalitat, no? Però ahí sí que nosaltres, més que una queixa política, sí que mos agradaria fer-li una queixa a la societat, és a dir, per favor, complim el que ens estan dient, complim que hi ha que quedar-se en casa, complim que quan eixim pues hi ha que tindre totes les mesures de seguretat, per bé teu i per bé des de més. No? És a dir, ahí sí que fem nosaltres una cridada a la societat, que està molt bé que aplaudisquen, que nosaltres l'únic que fem és complir en la nostra feina el millor possible, però nosaltres sí que ens agradaria aplaudir a la societat si la societat complira la normativa i complira
totes les normes de seguretat frente a aquesta pandèmia. Sí, perquè clar, tots els sanitaris, evidentment, i com és normal, se van assustar un poquet al veure les imatges del passat diumenge, per exemple, en València, en el riu Túria, quan veiem a molts pares junts, a xiquets jugant també junts. Vull dir, clar, hi ha que ser responsables en les mesures que s'implementa per a no retrocedir. Claro, és a dir, nosaltres no és que ens va sorprendre, és que ens va donar pavor, no? Claro, ens va donar pavor, i per això pues fem una cridada a tota la societat de, fundamentalment, de responsabilitat. I tant, i tant. I vosaltres que conegueu bé el que són els EPIs, les mesures, no?, de sanitàries que s'utilitzen, encara no està implementat, però pareix que quan tornem a la normalitat pues, tinguem que utilitzar obligatòriament la mascareta. Què penses d'això, Francisco? Bueno, pues que en estos moments fixem-nos que estem frente a una enfermedad, a un virus que sí és cert que nosaltres sí que coneixíem certs tipus de coronavirus, bueno, pues este s'ha comportat d'una forma més estranya, d'una forma molt més violenta i, a més, d'una forma quasi individualitzada, no? Mm-hmm. A una gent li ha atacat molt, a altra gent no li ha atacat tant. Per tant, en aquest moment, l'únic que hem d'entendre és que no tinguem un estudi serio, una base seria, no?, per poder donar una opinió certa. És a dir, totes les mesures de seguretat que tinguem en les mans, no? És a dir, la mascarilla, però la mascarilla és una mesura de seguretat que en principi pareix que és una bona mesura de seguretat, però fundamentalment, independentment de que portem mascarilla o no, fundamentalment, hi ha que mantenir la distància. Uh-huh. Està clar. Ahí està. Molt bé. Paco, Francisco, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres i estarem pendents de més novetats, de veure si aquests tests per fi arriben o no a tot el col·lectiu sanitari. Moltes gràcies a vosaltres i bona tarda. Igualment. Gràcies, adéu. Doncs mira, ahí teníem. És que és molt complicat. Sí. Però bueno, bones notícies, que el material sí que està arribant, no? Que nosaltres diem... Perquè, clar, nosaltres veiem tot el material que arriba, els avions, però clar, No sabem si s'està repartint o no, en quina mesura, no? Bueno, pues s'està repartint. Mm-hmm. Evidentment, tots voldríem més material, això és normal, però això cada dia estan arribant avions. Sí, ja portem 15 o 16 avions, sí, els que han arribat a la comunitat, però és el que ha dit, per això l'he preguntat, perquè la gent sigui conscient de la quantitat de material que s'utilitza per a fer front a aquesta crisi sanitària i el que els sanitaris utilitzen cada dia per a lluitar, ho ha dit ell, o sigui que cada pacient tindria que tindre el seu infermer. Òbviament això no és possible, òbviament cada infermer pot atendre molts pacients i clar, cada vegada pues, se tenen que llevar tot, la bata, guants, tot, mascareta, i se'n va tot a la basura. Aixina és que el material és completament necessari. El tema test, doncs ja veurem què passa. Estan tots esperant que la Conselleria de Sanitat digui alguna cosa sobre tot això i aixina sabrem realment doncs la quantitat de gent que està infectada o no, si n'hi ha gent que ha creat anticossos, no? Perquè, clar, no sabem massa bé com funciona i en el test doncs tindríem ahir la solució. Sí. Veurem què passa. Parlem d'educació, Marta, si te pareix, perquè la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport presentarà als sindicats una proposta perquè el pròxim curs escolar 2020-2021 s'inicie el 7 de setembre i finalitzi el 23 de juny per a l'alumnat infantil, primària, secundària, batxillerat i FP. Ens ho conta millor el seu conseller, Vicent Marçà. El final d'aquest curs escolar de 9-20 està sent molt complicat i requereix de moltíssim treball per a donar respostes a la immediatesa. Però això no lleva que des de la Conselleria d'Educació hem volgut treballar també en paral·lel per a donar certeses al conjunt de les famílies de cara al curs 2021. I en aquest sentit hem estat treballant en un calendari escolar que anirà el curs 2021 des del dia 7 de setembre fins al dia 23 de juny, en les diferents etapes, guanyant alguns dies lectius per a poder donar també resposta a la necessitat de la situació que han tingut els xiquets i xiquetes durant aquest curs de 9-20 i, per tant, un poc més d'espai, un poc més de dies lectius per a poder esponjar els aprenentatges que aniran també acompanyats d'un pla específic de reforç escolar durant el curs 2021 que es concretarà en les properes setmanes i que servirà per adaptar-nos a la realitat que tenen els nostres xiquets i xiquetes i que puguen començar el curs recuperant allò que durant aquest curs passat no s'ha pogut fer.
Doncs ahir teníem aquestes mesures del curs escolar per a l'any que ve, este curs, ja sabem com, doncs ha acabat, com està acabant, no? Sí, doncs l'any sí, que sí. ve, això, esperem que acabi un poquet millor, 23 de juny, la data final, i el 7 de setembre. Que ha sigut un poc caòtic, no?, la fi d'aquest curs, però bueno, que ja s'està ficant en marxa per al que ve. Seguim en el nostre programa, Miguel, perquè hem conegut una bona notícia aquesta setmana des de la Fundació Caixa Rural i volem que ens ho expliquin tot, i per això tenim amb nosaltres a Josep Ramos, el secretari de la Fundació Caixa Rural i el director de negoci de Caixa Rural. Què tal? Molt bona nit, Josep. Molt bona nit a vosaltres i a tota l'audiència. Com estàs, abans que res? Pues mira, continuant, a pesar de les hores que són, teletreballant, que és algo que crec que n'hi ha molta gent en les cases i pues, compaginant el poder-vos veure estan treballant, inclús a aquestes hores de la nit. I tant, i tant. Bueno, coneixíem, ho comentàvem, una molt bona notícia al voltant de 90 entitats socials de la nostra ciutat de Vila-real que rebran aquestes ajudes de la Fundació Caixa Rural. Conta'ns exactament. Bueno, vam llançar el que és la convocatòria el mes de gener, a principis d'any, i sí que és cert que pues, el tema del coronavirus, del famós coronavirus, pues ha condicionat una miqueta que la nostra resposta s'ha esgadilatat. I és perquè, clar, ens va pillar en el moment pues, que ja anàvem a anunciar-ho i va passar tot això i fins aquesta setmana no hem comunicat directament a totes les associacions agraciades. La veritat és que, desgraciadament, pues, no podem arribar a totes aquelles demandes que ens arriben. Nosaltres som una convocatòria oberta, recorde, a totes les entitats socials de Vila-real, siguen associacions, siguen fundacions, l'única condició és que pues, estiguen en la nostra ciutat i el que es demanem és que ens presenten un projecte que siga financiable. L'import que nosaltres adjudiquem en guany són d'un total de 30.000 euros, que evidentment ens agradaria que haguera sigut molt més, però bueno, vist les circumstàncies jo crec que és una dotació important i el que fem és pues ho repartim de la millor manera possible. També tenim en compte no només pues, la finalitat de les ajudes, sinó també, pues, també l'històric que tinguin. No? Pues, per exemple, entitats com la que l'any passat, l'any 2019, se van veure més beneficiades, pues, este 2020 pues, donen pas a altres de noves. Vull dir, se tracta d'anar repartint i anar atenent a totes les entitats socials de la ciutat. Perquè, Josep, eren adjudicacions no? per a fer, suposo que projectes no? En Vila-real. No sé si han hagut casos d'associacions o entitats socials que tenien projectes fets ja pensats per a aquests mesos de que ens ha pillat a tots en quarantena. No? Què passa en aquests diners o quina és la solució? Pues sí, mira, precisament molts projectes estaven condicionats o contextualitzats en esta època de l'any i que desgraciadament no s'hauran pogut portar a terme. El que vam acordar en la comissió, i a més ho han fet durant aquest període d'alarma, és que el que anem a deixar-los és un poc de flexibilitat, vull dir, aquelles actuacions o aquells projectes que se puguen desenvolupar una vegada acabi el període d'alarma, nosaltres, pues, evidentment, ho tenim en compte. O sigui, admitirem que la periodicitat que inicialment ens van plantejar és que ha canviat. Després, també, el que estem dient a les entitats, conforme estem dient que han sigut adjudicats certs projectes que ens han presentat, és que si tenen alguna alternativa, si ens presenten una alternativa per la qual els projectes inicials queden modificats o ens presenten nous projectes, tindrem que avaluar-los, evidentment. Però la nostra voluntat és de poder ajudar i de poder ser el més flexibles possibles dins de les possibilitats que puguem veure, en cada cas, això sí. Josep, ja s'estan abonant aquestes ajudes o encara tardarem uns mesos perquè les entitats reben aquesta ajuda? A veure, les ajudes en les bases van determinar que foren durant dos moments de l'any. Una, en el mes de juny, ¿vale? quan es presentaren el projecte ja finalitzat i poguessin alegar que s'ha portat a terme, val? Fins al 30 de juny, llavors les abonaríem en juliol i les altres les abonaríem en desembre. Vull dir, en desembre
quan hagin demostrat que s'han fet l'activitat en concret o el projecte que he presentat, doncs ho abonaríem en el mes de desembre o gener. Uh-huh. Clar, el que passarà en la majoria de casos és que ara en juny poca gent podrà presentar-lo perquè molts dels projectes no s'han pogut portar a terme. Per tant, ens queda el segon part de l'any per anar portant-lo a terme. No obstant, el que sí que m'agradaria deixar clar és que aquesta dotació econòmica, si no s'assigna durant enguany, el que faríem seria dotar una partida per incrementar l'any 2021. Vull dir, no va a pedres. Vull dir, la idea és que, evidentment, que les entitats socials puguen portar a terme l'activitat i, si no, pues, l'any que ve tindrem, evidentment, més partida. A més, l'any que ve ja se preveu que serà un any... Sí. Sí. No vaig a negar-ho. No. Bueno, més ajudes, no? Des de la Fundació, sobretot, que a final d'aquest mes acaba el període d'aquestes ajudes de la digitalització, també a entitats. Explica'ns un poquet en què consistissin aquestes ajudes, Josep. Pues mireu, en una conjuntura com l'actual, en la que el tema de la transformació digital està sent molt important. De fet, ara mateix estem fent una videoconferència i jo crec que el tema de videoconferències s'ha exponencialitzat l'utilització moltíssim. Nosaltres ja des de fa 2 anys, en el nostre pla estratègic de la Fundació, ja tenim una voluntat per contribuir a que la ciutat, que hi hagi en la ciutat una major transformació digital. I això significa un acompanyament en aquest cas, des de la Fundació, totes les entitats socials de Vila-real en aquest aspecte. Per tant, van traure unes ajudes específicament per a fomentar projectes de digitalització de les entitats socials. A més, aquesta ajuda la tenim en col·laboració amb la gent de Fundació Manantial, ja que la gent, els desenvolupadors d'aquest projecte són treballadors de la Fundació, com vos diem, Manantial. El projecte consisteix en que entitats socials ens demanen la possibilitat de crear un espai web, ¿vale? O lo que diríem una landing page. Sí. ¿Vale? Per a què? Perquè n'hi ha moltes, ens hem donat compte que n'hi ha moltes entitats socials, quan parlo d'entitats socials, evidentment la majoria són associacions, que no disposen d'un espai web. Avui en dia l'espai web i la utilització de xarxes socials és fonamental, ¿vale? per a poder també difundir l'activitat de les associacions, a més que ajuda a poder vertebrar i organitzar l'associació. Per tant, nosaltres hem llançat unes ajudes que fins a 8 entitats socials poden veure els beneficiaris en que nosaltres els aportem, els desenvolupem una web totalment gratuïta i, a més, que els donem uns inputs d'informació, ¿vale? de formació per a que després puguin gestionar-la. Ja no és no només fer la web, sinó que la pròpia associació puga després tindre unes ferramentes mínimes de coneixement per a tindre un manteniment d'aquesta pàgina i utilitzar-la i optimitzar el seu ús. A més, nosaltres estem, com a Fundació, estem dins d'un programa antigament se diu DONO, que és que en entitats socials molts serveis de digitals no se paguen. No? Els grans operadors, Google, Microsoft, tenen programes gratuïts de ferramentes que ofereixen a les entitats socials de manera gratuïta. Entonces nosaltres en aquest tema, i ja que nosaltres som usuaris i coneixem el programa, el que també ens ensenyaríem a aquestes entitats beneficiades és a com utilitzar aquest programa per a que puguin utilitzar aquestes ferramentes digitals. Vull dir, el que volem aprofitar és la nostra experiència, també destinar evidentment una dotació econòmica que crec que està a vora dels 8.000 euros, si no recordo mal, per a que entitats socials de Vila-real donen el pas de la digitalització i tenen el nostre recolzament, insistís, que fins al dia 30 d'abril poden demanar-ho en la nostra pàgina web. Vull dir, jo crec que tenen que agarren prenguin la iniciativa de demanar-nos-ho, perquè nosaltres estem encantats. Evidentment, si n'hi ha més de 8 projectes, seleccionarem els 8 que considerem més prioritaris o per qüestió del tipus d'entitat i també per veure en quin estat estan ells. I jo crec que això, a més, és una convocatòria que ve per a quedar-se. Tenim la voluntat de tots els anys
seguir en aquesta nova iniciativa. Clar, importantíssim, si és que vivim en un món digital. Moltes ajudes i també, sens dubte, Josep, pues, qui ara està necessitant ajuda i necessitarà també en un futur molt pròxim autònoms, pimes de la nostra ciutat. No sé si és molta gent la que s'ha acostat a la Caixa Rural pues, a preguntar temes financers, préstamos, ICO, etc. Conta'ns, com està la situació actual en aquest sentit en la nostra ciutat? Pues la veritat és que sí, la situació, el paro econòmic ha provocat un cataclisme a nivell financer, en el sentit, quan dic financer, dic en l'activitat econòmica financera de les empreses, i afortunadament nosaltres pues, hem ficat, de fet, pràcticament tota la xarxa de Caixa Rural està destinada a prestar aquest suport, aquesta ajuda, a, com tu bé dius, a xicotets empresaris, autònoms, a comerços, a xicotetes empreses que han vist afectada d'una manera molt significativa la seva activitat. Uh-huh. Nosaltres, en aquest aspecte, som una entitat que ens han adherit a el que és els avals de l'Institut de Crèdit Oficial, de l'ICO, uh-huh. I nosaltres el que hem fet és traure uns productes especials per a dotar de liquidesa a totes les xicotetes empreses, tots els autònoms, vale? totes les persones que necessiten finançació. Per aquesta via ja estem treballant diàriament, pràcticament els dies de la setmana, uh-huh. I el que estem tractant és d'ajudar i que ningú se quede darrere i tractar de contribuir a que les empreses puguen passar este batxe que va ser complicat per a tots, evidentment. Uh-huh. I després, a nivell dels particulars, també dir que, evidentment, estem tramitant tots aquells expedients de moratòria de crèdit, tant hipotecària com no hipotecària, i els que no complissin els requisits marcats pel decret llei, el que estem fent és també hem creat uns productes especials de suport i d'ajuda per a que puguen complir les obligacions, en aquest cas, del pagament de normalment d'hipoteques o de préstecs que tinguin les persones. Mm. Se tracta, en definitiva, d'ajudar-nos tots, no? de que la gent pugui atendre el pressupost els seus compromisos de pagament i que les empreses, evidentment, pues, hasta que això millore, que se puga reactivar tota l'activitat econòmica, puguen iniciar el pas, evidentment. Mm-hmm. Molt bé, Josep, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres i contar-nos totes aquestes novetats, no? I mesures, no? que ja que estan al costat de la gent, ara mateixa i ara més que mai. Pues sí, ja, també aprofito per agrair-vos a vosaltres, no? Pel servei que oferiu donant la informació, que a nivell local la veritat és que ens fa molta falta. Moltes gràcies. Gràcies. Josep, bona nit, un abraç. Una abraçada. A cuidar-se. Adéu. Molt bé. Sí, ahí estava. Ahí teníeu. Molt importantíssim. Claro, 90 entitats socials que es diu Pronte, bueno, que rebran aquestes ajudes. 30.000 euros en total, si no m'equivoque, que sí, ens ha dit, 30.000 euros, ens ha dit Josep. Uh-huh. Així no, és que per a elles, en aquest any tan complicat, i clar, com bé ha dit, clar, moltes pues, no podran dur a terme aquests projectes que tenien en ment, però que ha dit que no es preocupen perquè l'any que ve, pues, igual, pues, esta partida pues, se dobla. Exacte. No? Que no se van a perdre aquests diners. Els 30.000 euros no se van a perdre, ja sigui per a un guany o igual l'any que ve s'incrementa en lloc de 30.000 més, clar, en 35.000 o 40.000. Ja veuríem com ho farien. Sí, exacte. Ah, sí. Així que, això. I seguim en més coses, Miguel, perquè des de la Conselleria d'Habitatge ens envien un comunicat perquè ens diuen que ja s'ha posat a disposició de la ciutadania els diferents tipus de formularis per a sol·licitar la moratòria d'hipoteques i lloguers, complementant així la guia per a garantir el dret a l'habitatge publicat amb motiu de la crisi de la Covid-19. Els formularis disponibles en la web de la Vicepresidència Segona i Conselleria d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica estan dirigits a les persones inquilines i aquelles deutes autores de préstecs hipotecaris perquè puguen realitzar reclamacions o gestions relacionades amb el deute ocasionat per la situació d'emergència provocada per la Covid-19. Així, per poder sol·licitar a la propietat del seu habitatge habitual o a les entitats bancàries corresponents, reducció, moratòria o acord relatiu a aquest deute. Totes aquestes sol·licituds, tal com ha incidit la directora general d'Habitatge i Regeneració Urbana, Elena Azcárraga, hauran de ser presentades abans del dia 2 de maig. 2 de maig. Així és que queda esta setmana. Estan habilitades, ja t'he dit, estos formularis, així és que tots vostès poden ja sol·licitar-ho. No sé, moratòries, acord també ha dit, hipoteques, inquilins, el tema d'alquilers, o siga que... Ja que està al costat de la gent ara mateixa i
És difícil, no? Perquè si hi ha molta gent que no està cobrant ara mateix o que està en una situació d'ERTE, d'ERE, i no està rebent aquests ingressos de normals, és difícil, no? que pugui pagar la hipoteca o que pugui pagar qualsevol lloguer, que pugui pagar coses, no? Entonces, pues, si entre tots fer un poquet més flexible la vida, doncs pues serà quasi que millor. Sí. No? Era algo que ja havíem anunciat, però clar, ara ja estan els formularis ja disponibles per a tots fins al pròxim 2 de maig, n'hi ha que espavilar-se, que ja és el dissabte. Sí, sí, queda esta setmana. Molt bé, anem fins la UCI perquè ens envien un vídeo sobre aportacions que pensa la Universitat Jaume I i els seus grups d'investigació en aquests temps, de la Covid-19. Mirem el vídeo. Vint investigadors i investigadores de la Universitat Jaume I han presentat 23 propostes d'investigació sobre aspectes relacionats amb la Covid-19 en diferents convocatòries competitives en l'àmbit autonòmic i nacional, amb el propòsit de contribuir amb el seu treball a la recerca de solucions per a fer front a la pandèmia del coronavirus. En l'àrea de Ciències Exactes i Naturals, les 8 propostes estan relacionades amb propietats inhibidores de determinades substàncies, distintes eines de diagnòstic i l'estudi d'accions encaminades a mitigar l'impacte del virus, la reducció de patògens o la detecció d'antígens. En l'àrea de Medicina i Salut, les 4 propostes abasten qüestions com la modulació dels centres de tronc encefàlic implicats en la respiració, la prevenció i intervenció psicològica en els professionals de la salut, les conseqüències psicològiques del confinament o l'estudi de les aigües residuals en la detecció del virus. Pel que fa a l'àrea de Ciències Socials i Humanitats, les 3 propostes plantegen estudiar els discursos de la pandèmia en els mitjans de comunicació i xarxes socials, l'evolució de l'estat d'ànim durant el confinament i una anàlisi predictiva de les creences irracionals i percepció d'amenaça per l'ús de dispositius mòbils per al rastreig de la Covid-19. Per últim, en l'àrea de Tecnologia i Informàtica, les 8 propostes formulen diferents alternatives per a nous materials amb efecte barrera per al virus en superfícies i màscares, l'ús de la intel·ligència artificial en el tractament d'imatges per al diagnòstic, la geolocalització per a l'anàlisi de l'impacte de la mobilitat i les mesures de contenció en el contagi de virus. Ahí estaven aquestes mesures també de la Universitat Jaume I, molts investigadors que també hi ha en aquesta universitat que pensen en aquestes sèrie de mesures que hem vist en el vídeo, clar que sí. I tant. No deixem de banda l'educació, Miguel, en el programa d'avui, perquè hem parlat de molts períodes, de molts exàmens, proves pau d'accés a la universitat, però i què passa amb l'EOI, per exemple, l'Escola Oficial d'Idiomes o la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià? Doncs tenim un comunicat des de la Conselleria d'Educació que diu que, òbviament, ha decidit ajornar les proves unificades de certificació d'idiomes de les Escoles Oficials d'Idiomes i les de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià convocades per a maig i per a juny. A partir de quan es coneguen les condicions de la desescalada del confinament i els protocols que establisquen les autoritats sanitàries, es podrà valorar un nou calendari d'aquestes proves. Les proves de la Junta estaven planificades perquè se celebraren del 30 de maig al 13 de juny, la declaració de l'estat d'alarma el 14 de març i la suspensió dels tràmits administratius que no siguin de màxima necessitat va obligar a ajornar el procediment de matriculació que estava previst inicialment del 25 de març al 8 d'abril. Una vegada es coneguen les condicions de la progressiva desescalada del confinament i quan les autoritats sanitàries ho determinen, s'anunciaran a través de la web de la Junta Qualificadora els nous terminis i condicions per a la inscripció telemàtica en les proves. En el cas de les PUC de les Escoles Oficials d'Idiomes, estaven previstes per a celebrar-se entre el 28 de maig i el 22 de juny. El període de matrícula ja havia conclòs abans de la declaració de l'estat d'alarma. La llista provisional d'admesos suma 32.275 candidats, tant oficials com lliures, en tota la xarxa d'EOI del Sistema Educatiu Valencià, que està configurada per 24 escoles i 49 seccions distribuïdes per 67 municipis, que ofereixen en total l'ensenyament de 17 llengües. Tota la informació sobre nous terminis i calendari de les PUC es comunicarà a l'alumnat inscrit en les proves a través de la web de les EOI. Ajornament, també, aquestes proves, lògicament. Clar, i com els tràmits també administratius estaven paralitzats, en el cas de l'EOI ja s'havia acabat el procés de matrícula en aquests més de 32.000 candidats.
que s'estaven preparant, s'estaven esforçant tot l'any per a, pues sí, per a poder obtindre aquests bueno, pues certificats. Però que, bueno, que el guarden ahir l'esforç claro, i ja arribarà. Claro. I de la Junta pues ja, ja veurem què passa, perquè s'havia també suspès fins al procés, hasta el termini de matrícula. Així que ja veurem què passa en aquests exàmens. Però vosaltres continueu estudiant. Continuem, a casa. Perquè tot el que heu estudiat, ahí queda. Pues sí. Ahí está. Pues sí. Hem de pensar així, perquè a veure, sí, no podem pensar que el que hem estudiat ja és un temps perdut. No, no. El que hem estudiat, ahí se queda. Per tant, anima a tots, és que esteu preparant-vos per a aquestes proves. Doncs sí. Anem a Nules, Marta. Anem a Nules, sí, perquè ens arriben aquests vídeos que tant ens agraden a nosaltres i a la gent que està en casa, i a més este en especial, perquè és un missatge que ens arriba en forma de música. Hola, poble de Nules. Des de l'Associació Musical Artística Nulense i en nom de tota la Junta Directiva, volem enviar-los un missatge d'ànims. En la nostra associació estem treballant per a que la música, que tanta companyia ens ha fet estos dies de confinament, continuï viva en el nostre poble i que la música no pare. En l'Escola de Música continuem treballant amb les classes online per a que ninguna xiqueta ni ningú xiquet es quede sense aprendre aquest idioma universal, el de la música. Els músics de la banda de Nules estem desitjant tornar a ajuntar-nos. Volem tornar a omplir els carrers de música amb eixos passadobles festers. Volem tornar a omplir el nostre teatre Alcázar de Nules, omplir la terrassa de l'Estany a la mar. Però el que més desitgem és tornar a veure a tota aquesta gent que és al cantó a veure la banda. Necessitem tornar a escoltar aquests aplaudiments que tant enyorem. Quan tot això passe, perquè passarà, volem sentir-vos a tots. Així que, molta força, sempre amen, tornarem. Ahí estava, eixe missatge. Sempre fa il·lusió, veure a tota aquesta gent, en este cas des de Nules, que també haurà fet il·lusió a tots els seus alumnes. Segur que sí, segur que sí. Bueno, i de Nules anem cap a Benicàssim, Marta, perquè tinc un projecte, Benicàssim presenta un projecte molt xulo, que se diu Reactiva Benicàssim, per a pal·liar aquesta crisi sanitària que estem vivint ara mateixa. I què millor que ens ho conte la seva alcaldessa, la tenim a l'altra part de les nostres pantalles. Videoconferència, l'alcaldessa de Benicàssim, Susana Marqués. Què tal, Susana? Què tal? Bona nit, benvinguda. Hola, bona nit. Així, des d'un ambient diferent. Molt bé. Bueno, com estàs abans de tot, abans de començar, Susana? Bueno, pues la veritat és que estic, estem bé de salut, la família està bé, que és el principal en aquest moment, en Benicàssim, la Covid la tenim bastant controlada i la veritat és que no ens podem queixar. Els veïns i les veïnes estan tenint un comportament exemplar, quedant-se en les seues cases. El desconfinament de forma progressiva, primer en els xiquets, s'està fent també en molt de sentit comú, els pares estan actuant com cal i això pues, és d'agrair a tots els veïns i veïnes de Benicàssim. L'Ajuntament de Benicàssim llança eixe projecte Reactiva Benicàssim. Alcaldessa, volem que ens conta quines són les principals mesures d'aquest nou projecte. Bueno, la veritat és que Reactiva Benicàssim naix com un projecte global que intenta aunar totes les mesures que s'han pres per part de l'Ajuntament per a mitigar els efectes d'aquesta crisi social i econòmica estan produint i produiran en el municipi, perquè són molts els negocis que han hagut de baixar
la seva persiana sense saber quin dia la podran obrir. Molta gent que s'ha quedat a l'atur perquè no va poder treballar en Setmana Santa, que és quan així en Benicàssim comencem el que és la temporada alta de la principal indústria que tenim, que és el turisme i el sector serveis. I entonces, pues, per part de l'Ajuntament hem treballat en un projecte que se diu Reactiva Benicàssim, que conforme està format per 7 línies estratègiques que intenten donar cobertura com a pla de xoc inicial i com a pla de reactivació econòmica i social per a després, en conforme 7 línies que abarquen des de les famílies fins a les ajudes a emprendedors, les ajudes a autònoms, les ajudes a pimes, diverses ajudes que van totes reglades a través d'unes bases, d'uns programes on se podran acollir les persones que ho desitgen. Alcaldessa, quants diners ha destinat per a aquest projecte, per a Reactiva Benicàssim? Sí, doncs Reactiva Benicàssim té un pressupost inicial de 3,5 milions d'euros. Se nutrís per una part dels reajustos que hem fet del propi pressupost municipal. El pressupost que vam aprovar en l'Ajuntament en el mes de gener ja no reflexa quina és la realitat majoritària de les necessitats que es van a produir i s'estan produint en aquest moment en Benicàssim. Ha hagut de fer un reajust d'aquestes partides pressupostàries per atendre aquestes necessitats en primer lloc, i després també se nutrís econòmicament aquest projecte de la incorporació del superàvit del 20% que el govern ens deixa incloure del superàvit de l'any anterior i d'una incorporació de remanents de tesoreria. L'Ajuntament de Benicàssim és un ajuntament que econòmicament té els comptes sanejats i ens encontrem en un escenari òptim per a poder destinar nous recursos econòmics a projectes d'aquest tipus. Com bé ha dit, alcaldessa, compte diverses línies estratègiques. Benicàssim et cuida, Benicàssim construeix, Benicàssim amb tots, Benicàssim més a prop, Benicàssim dinamitza i Benicàssim t'espera. Quina considera que és la més important o la primera que s'ha de ficar en marxa ja mateix? Bueno, la primera és Benicàssim te cuida, no? Que és la que va destinada a les famílies, en aquest pla de xoc destinat a les famílies, a on s'incrementen, com no pot ser d'altra manera, i les ajudes domiciliàries a la gent més vulnerable, a la gent que té algun problema de discapacitat, a la gent i famílies en xiquets menuts que tenen problemes econòmics per a tirar endavant. S'han injectat 800.000 euros en aquest programa en el que realment, conforme dic, els beneficiaris són les famílies. També hem incrementat en 200.000 euros més el programa Menjar a Casa, que és un programa de menús diaris en els que s'estan repartint més de 160 menús al dia per a persones majors perquè no puguen eixir de casa. Persones que sabem que quan s'alça el confinament de les persones i puguen eixir a casa són gent major que voldran tornar al mercat, tornar al supermercat, tornar a la tenda, perquè estan en òptimes condicions de salut per a poder abastir-se i organitzar-se a casa. Però hem volgut mantenir aquest programa, que el mantindrem durant 6 mesos més inicialment i com a mínim per a poder atendre a les famílies que quedaran després també en necessitats d'aquest tipus. Alcaldessa, suposo que Reactiva Benicàssim no és un programa tancat 100%, no? Perquè sabem que en aquesta crisi sanitària cada dia o cada setmana poden sorgir noves necessitats, no? Suposo que també és una vista ampliada per a les noves necessitats que puguen anar sorgint. Pues sí, evidentment és el que està dient. El programa naix en una aportació municipal de 3,5 milions d'euros, però que se pot fer extensiu i que anirà ampliant-se conforme vagin sorgint les iniciatives també i les necessitats. I dic iniciatives perquè ara és quan comencem aquesta ronda de reunions en taules sectorials on agents socials, agents representants del teixit productiu i empresarial de Benicàssim, pues estaran també en aquestes taules de treball aportant quines són les seues necessitats i contribuint en les seues idees a que des de l'Ajuntament puguem finançar-los els projectes que ells consideren que millor s'adapten a les necessitats reals dels negocis. Ara estem a l'espera de conèixer també quins van a ser tots els protocols sanitaris i totes les mesures que se tindran que posar en marxa per a que els hostalers, els hotelers, els locals d'oci
puguen obrir les seues portes i ahí estarà, com no pot ser d'una altra manera, l'Ajuntament donant resposta efectiva per a poder-los ajudar a recuperar-se de tots aquests mesos que han hagut de tindre la persiana dels seus negocis baixada. Clar, i això era una de les grans preguntes. Què passarà aquest estiu? Podrem anar a les platges de Benicàssim a gaudir del sol i de la platja com tant ens agrada fer als castellonencs i tots els turistes que venen de fora? Encara estem en la incògnita, no sabem què passarà, alcaldessa, però des de Benicàssim t'espera, no?, també per a hi mesures per al turisme, sobretot de cara a aquest estiu. Pues sí, conforme dije al principi, el nostre principal sector econòmic, el nostre motor econòmic és el turisme, ja no sols perquè genera economia, sinó perquè genera també molts llocs de treball a moltes famílies de Benicàssim. Jo espero que sigui lo més pronte que tard el que puguem recuperar aquesta ànsia de normalitat, puguem tornar a gaudir de les nostres platges, de les terrasses, de les nostres cafeteries, dels nostres bars, que pugui vindre la gent a Benicàssim. Estem treballant un pla de promoció per a poder promocionar el nostre destí com un destí saludable, un destí segur, perquè van a ser un dels factors importants que el turista va a tindre en compte a l'hora de desplaçar-se a passar les seues vacances. Evidentment, per un lloc estarà les seues possibilitats econòmiques, la seva pròpia recuperació econòmica, però també el fer-ho i apostar per destins que siguin segurs. I ahir des de l'Ajuntament de Benicàssim estem treballant ja en aquestes campanyes de promoció, en aquest producte nou que ja van presentar en Fitur i que ara cobre més rellevància que mai, que és el de Benicàssim Destino Saludable, perquè tenim tots els condicionants per a que aixina pugui ser i esperem que el més ràpid possible s'activin tots els protocols per a que puguem recuperar-nos i acollir de nou a la gent a Benicàssim en totes les garanties de seguretat i de salut i sanitària, sobretot aquesta seguretat sanitària que necessitarà el viatger quan comença a eixir de casa. I, alcaldessa, com valora o quin balanç fa d'aquesta nova mesura del govern de que els xiquets poden eixir de 9 del matí a 9 de la nit? No sé com ha succeït aquesta mesura en Benicàssim, no sé com ho agarra la gent, si s'ha notat algunes aglomeracions de gent o si la gent ha sigut responsable en Benicàssim. Bueno, la gent ha sigut responsable en Benicàssim. Jo crec que tot el món té que tindre clar que ara és més que mai quan hem de posar tot el sentit comú per a mantenir aquest distanciament social en el que mos costa, perquè tots tenim ganes d'abraçar els nostres, d'estar amb els nostres amics, dels xiquets, de jugar amb altres xiquets, però ara és moment de poder atendre totes les indicacions per a que no hi hagi ningú repunt de malalties, de contagiats i que puguem recuperar la normalitat quan antes. En Benicàssim, conforme he dit abans, tenim uns veïns que són molt, molt disciplinats i que li han posat molt de sentit comú, no han tingut ningú cas aixina que assenyalar o que destacar. Se va aixir de forma molt controlada i estan aixint els xiquets, els pares o les mares de forma molt controlada i sense cap problema. Molt bé, bona notícia, sens dubte. Sí. Susana, moltíssimes gràcies per estar ací. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Un abraç, Susana. Adéu. Un abraç, adéu. Adéu. Però sí, mira, clar, tenim, és que no? Tinguem la platja ahí tan propet. Està clar, al costat, sí. Els xiquets, encara que si està a més d'un quilòmetre d'on vius, poden anar. Sí, no estan tancades. Ho hem vist sí, també este cap de setmana en algunes poblacions que tenien platja. O sigui que mantenint sempre les distàncies de seguretat entre la resta de població. Òbviament. Perquè ja diem que és un passeig individual. Individual del xiquet, pot anar com a molt tres xiquets en un pare, mare o un adult al seu costat, però ha de ser individual, no pot ser el pare me queden els altres pares o mares, claro, i el xiquet va jugar amb els altres xiquets. No és aquesta excusa. No. I molts estan preguntant també, Miguel, no sé si t'has donat compte, que els pares i mares estan dient, per què no, si estem tots convivint en casa, per què no podem eixir
diguem, tota la família, sí. Si tenen dos xiquets, bueno, per què ha d'eixir el pare i la mare? No podem eixir els quatre? Clar, però és que d'aquesta forma el que volen evitar són les aglomeracions de la gent. És simplement això, clar. Hi ha pares i mares que diuen podem eixir els dos. El que fa molta gent és que un pare se'n va en un xiquet per un costat i la mare pues, se'n va en l'altre xiquet per l'altre. Això se pot fer, clar, però tots junts no poden eixir precisament per a evitar aquestes coses. I d'això, Miguel, perquè, clar, ens venen molts dubtes al cap i, precisament, la policia local de Onda ha fet un vídeo explicant tot això, tots aquests dubtes que la gent li puga sorgir per a deixar-ho clar. Així és que anem a veure aquest vídeo per a resoldre totes aquestes dubtes. A partir del domingo 26, los niños y niñas de Onda podrán salir a la calle en horario de 9 de la mañana a 9 de la noche. Con un máximo de 3 personas, ¿vale? Si accedieran de ese número de hijos, lo que habría es que fraccionar a los adultos. O sea, si, pongamos un ejemplo, si fueran 4 niños lo que tienen, deberían salir 2 con el papá y 2 con la mamá, pero nunca excediendo de un máximo de 3. Las salidas son únicamente una al día por niño, ¿vale? Otra cosa es que el adulto vaya a ser siempre el mismo adulto. Podrá salir un adulto varias veces, pero el niño tiene que ser diferente, o sea, otro niño. O sea, si tiene 3 hijos, saldrá el adulto. Puede salir 3 veces, pero cada niño solo una vez. Como máximo, 1 hora. Hay que respetar las medidas de distanciamiento social. Los niños podrán salir a la calle con sus juguetes, podrán hacer deporte, correr y jugar, pero nunca podrán interactuar con otros niños, ni con parques infantiles, ni nada que pueda ser susceptible de contagio. Si uno dispone de mascarilla para el niño, siempre será conveniente que haga uso de las mismas, igual que los guantes. O igual, el caso de no tener guantes, pues al salir de casa lavarse las manos, al entrar también. O sea, hay que aplicar las medidas que se estaban tomando con los adultos, extrapolarlas a los niños. Puedes salir a caminar con el campo con estas nuevas medidas que ha adoptado el gobierno, pero siempre y cuando respetando ese kilómetro de distancia. Nunca nos podremos alejar más de 1 kilómetro de donde tenemos el domicilio o la residencia donde estemos pasando el confinamiento, ¿vale? No podremos cambiar de domicilio, como tampoco se podía hasta ahora, o sea que nuestro desplazamiento para ese juego o ese aireamiento en el domicilio nunca podrá exceder de 1 kilómetro de distancia. Se aplicaría el criterio y las mismas sanciones que se le están poniendo a los adultos que no tienen una causa justificada de estar en vía pública podrán ser motivo de sanción. Siempre quien va a responder de este tipo de sanciones van a ser los padres. Puede ser cualquier persona mayor de edad que conviva con esos niños en ese núcleo familiar, en esa vivienda. Nunca podemos cruzar, aunque exista relación familiar, mayor de edad de una vivienda a otra. O sea, hay que el de obligado cumplimiento debe ser la mayores de edad y de ese mismo núcleo familiar. O sea, de ese domicilio o esa vivienda. Solo podrán salir a la vía pública para realizar las compras o las tareas que están haciendo las personas adultas. A pesar de ser menores de edad, tienen la consideración de personas adultas. Por tanto, no van a poder tampoco acompañar a sus hermanos a esa hora de esparcimiento social. Si fuera el caso que tuviera que venir una persona, ya sea familiar, bueno, en el familiar a lo mejor no es el caso, pero si fuera
una persona diferente a la familia que tuviera que hacerse cargo de los nenes, deberíamos hacer una autorización a puño y letra, dejando constancia la filiación de la persona que va a venir al domicilio a cuidar de los niños. Esta persona debería acreditar con su DNI que es la persona autorizada que va a hacerse cargo de los niños y justificar el desplazamiento de un domicilio o de otro municipio a Onda. Desde la Policía Local agradecemos a todos los ciudadanos de Onda, a todos los niños y niñas, la colaboración que están prestando y dar las gracias, pero de corazón, porque están siendo unos vecinos ejemplares. Los papás con la paciencia que están teniendo y los niños que nos están demostrando su gran capacidad ante esta situación tan complicada. Gracias y suerte. Ahí està, si algú tenia un dubte, que per cert, este vídeo també el poden trobar per les xarxes socials, si algú s'ha perdut alguna pregunta, pues el poden consultar a les xarxes socials de la Policia Local d'Onda. I seguim en Onda, perquè l'Ajuntament d'Onda ha convocat una edició més de la línia de subvencions dirigida a entitats esportives locals sense ànim de lucre, que incentiva la realització d'activitats durant tot aquest any. Així mateix, l'equip de govern també s'ha compromès amb els clubs que tenen subscrit conveni de col·laboració a anticipar-los el 70% de l'import anual perquè puguen fer front a les seues despeses durant la crisi, molts dels quals ja l'han cobrat. Així ho ha anunciat l'alcaldessa Carmina Ballester al costat de l'edil d'Esports, José Vicente Isert, en una reunió telemàtica que ha mantingut amb representants dels clubs locals a fi d'atendre les seues demandes i coordinar la tornada a l'activitat esportiva després de l'estat d'alarma i seguint sempre les indicacions de les autoritats sanitàries. D'altra banda, l'alcaldessa també els ha informat sobre els treballs de manteniment que l'Ajuntament està realitzant a les instal·lacions esportives municipals per a tindre-les a punt quan puguen tornar a obrir les seues portes. En matèria esportiva, també l'Ajuntament d'Onda, òbviament, se fica les piles i ahí està, avançant ixe 70% de l'import anual d'aquestes ajudes i convenis als clubs esportius. Clar que sí. 70%, a avançar, claro, perquè... Pues això, molts clubs han acabat les seves temporades ja. Entonces no, sí, per no dir tots. Per no dir tots, sí. Perquè, per no dir tots. Ninguna competició jo crec que a realitzar-se. No. Ja pretemporada en estiu i ja pensant en setembre. I veurem com. Veurem de quina manera, sí. Veurem de quina manera. Bueno, estan en la Lliga sí que estan ahí lluitant, però perquè allà hi ha molt d'interessos. Clar, és diferent. No és fàcil. És otro... Claro, sí. Estatus. Sí, és un altre nivell, això. No... Pues sí. Hi ha més interessos, per tant. Però la resta de mortals, pues sí, suposo que és diferent, no? Claro. Sí. Així que ahí queda esta mesura també de l'Ajuntament d'Onda cap als clubs esportius. Anem en més vídeos, Marta, perquè anem a veure un homenatge que han fet a l'Associació de Filles de Maria del Rosari pel seu 200 aniversari d'aquesta associació. Per tant, anem a veure aquest vídeo que és de la cançó de Panis Angelicus. Thank you.
Este vídeo d'homenatge a les Rosalieres d'aquests 200 anys. Molt bé, molt bonica la cançó. Pues sí, i tant. Miguel, seguim en el nostre programa perquè bueno, ja va anunciar l'alcalde l'altre dia quan el vam tindre sí al nostre programa que anava a començar aquest repartiment de mascarilles per la població de Vila-real i esta setmana ja ha començat i volem que ens conten tots els detalls i tenim amb nosaltres a la regidora de Seguretat Ciutadana, a Sílvia Gómez, a l'altra part de la pantalla. Què tal, Sílvia, com estàs? Bona vesprada. Molt bé, per sort, molt bé. I m'alegre que també que vosaltres estigueu. També molt bé. Sí, així estem, bueno, no? Molt bé. Sí, no? Estem bé. Estem bé, però almenys ja mos podem veure, no? Que les noves tecnologies és el que permet i almenys està bé això. La veritat que sí. Sí, s'agraeix, perquè el telèfon estava bé, però així en imatge millor. No? Molt millor. Dona una sensació més d'estar més proper. Ahí està. Conta-m'ho, Sílvia. Bueno, hem començat des de l'Ajuntament a repartir aquestes mascaretes. Primer creiem que això per a menors de les cases que tenen menors de 14 anys. Com va anar evolucionant tot això per a que la gent en casa ho tinga clar? Com serà este repartiment? Sí, és important, important llançar el missatge perquè, a veure, nosaltres quan llancem i quan l'alcalde llança aquesta iniciativa, que és crec que de les primeres en diferents poblacions de la Comunitat Valenciana, sobretot en les mascaretes de diferents tamanys i que també se donaren a tota la ciutadania, bé, és una iniciativa importantíssima, no? Perquè és una ciutat que és mitjana, diem que és un poble gran i una ciutat, és una ciutat mitjana i, per tant, arribar a tota la ciutadania és complex, no? És una tasca però impressionant la que s'està fent per part dels voluntaris de Protecció Civil, per part dels col·laboradors i per part de funcionaris de la casa que també estan col·laborant, funcionaris d'altres departaments que estan col·laborant en aquesta iniciativa, perquè la tasca és increïble, no? la tasca que du poder fer aquest repartiment. Per sort, ahir vam començar a fer el repartiment a lo que són les cases en els que n'hi ha xiquets i que són monoparentals, val? Que només n'hi ha un adult en les cases. El per què, no? Dirà la gent, i per què comencen per els monoparentals? Bé, hem ficat, diguem, 5 tipus de cases en el que són els domicilis que n'hi ha xiquets i després 5 tipus en els que n'hi ha domicilis només adults, val? Per a què? Per a personalitzar molt el que és el repartiment. Perquè nosaltres inicialment havíem dit, doncs bé, les cases que n'hi ha xiquets, repartim 2 de xicotet, 2 de mitjana i 2 d'adult i s'acaba, no? Ho fem a tots igual. Però bé, l'alcalde encara ha volgut filar més prim, no? I arribar a més mascaretes, sobretot a més adults, no? Aleshores, s'està fent una tasca, mai millor dir, de xinos, no? Sí. De tirar molt prim en cada domicili el que necessita. Aleshores, hem començat per ISA, perquè són els que teníem ja en sobrats, que havien començat l'anterior en l'anterior cap de setmana. Aleshores ja teníem preparades aquests 2 sobres en els que n'hi ha 2 mascaretes d'adults, 2 mitjanetes i 2 de xicotets. I continuarem després en sobrarem els sobres que n'hi ha 2 adults en la vivenda
i xiquets. No? Els xiquets sí que no valorem si n'hi ha 4 o 5 xiquets, que això, per això fiquem en la carta que n'hi ha en el que és el sobre, en que anirà agrapada, hi ha informació en el cas de que a un domicili no arribara les mascaretes, doncs, per exemple, imagina't que doncs, arriben 2 de xicotet, 2 mitjanetes i 2 d'adults, n'hi hagueren 3 xiquets mitjanets, no? Aleshores es cridaran per telèfon i nosaltres mirarem la forma de fer-lo arribar, si ve Protecció Civil o un col·laborador que s'arribarà al seu domicili o els convidarem a que vinguin a l'Ajuntament a replegar-lo, no? Però s'està fent d'una manera molt personalitzada. Aleshores, per això demanem, certa manera, paciència, no? Perquè tardarem uns dies en poder arribar a tots els domicilis. Penseu que són quasi 25.000 vivendes, claro. 25.000 vivendes, i els anem a fer pràcticament amb col·laboradors, treballadors de l'Ajuntament, i estem en sobrant nosaltres, no? Inclús els regidors, regidores, estem allí en sobrant, perquè, clar, és una tasca minuciosa i molt gran, no? Una tasca important. Perquè, Sílvia, el repartiment és porta a porta a porta, o deixeu en les bústies de les cases, toqueu al timbre, no sé com se fa, com és este procediment? Doncs pues mira, ahir van començar a fer per bústia, no? Uh-huh. I ens està preocupant el tema de que claro, com hem començat només els monoparentals, imagina't que van a la teua vivenda, en el teu domicili, en la que és una finca de 10 vivendes, no? I toquem al timbre de la persona a la que va dirigida la mascareta. No contesten al timbre. Uh-huh. Claro, no ho podem ficar a bústia perquè, de fet, ens ha passat que hem cridat a un altre domicili i hem dit som de Protecció Civil, de l'Ajuntament de Vila-real, anem a repartir mascaretes. Què passa? Que quan han baixat i no han vist mascaretes en el seu domicili, han dit Claro, i jo què? Queden més mascaretes, però claro, era per l'altre veí. Claro. Uh-huh. Aleshores, el que estem barallant ara, perquè a més n'hi ha sobres que són molt grossos, estem barallant de donar-los en mà. Uh-huh. Els que puguem ficar en la bústia i que vescan que poden entrar perfectament i que poden cridar al timbre i que ells ja saben que està en la bústia, uh-huh. O bueno, perquè a lo millor en aquest moment no se reparteix només un, sinó que altres veïns. Si podem ficar-ho en la bústia i que siga més ràpid, pues, ficarem en la bústia. Si les grossos, que són més grossos, tindrem que donar en mà i, per tant, és una tasca molt més, molt claro. Més, pues, molt més lenta, no? Claro. No pot ser tan ràpida com l'altra. Aleshores, el que volem demanar en aquest cas és paciència, que ens entenguin, no? Que també és una cosa que ho hem fet per primera vegada, no? un repartiment així tan gran a tota la ciutadania, i per tant pues, hi haurà coses que tindrem que millorar, per supost, i que rectificar, però anirem a depenent a base de que anem repartint, no? Però el que sí que estem segurs és que arribaran a tota la ciutadania. Mm-hmm. Clar, se va un poc sobre la marxa, treballant sobre les necessitats que van sorgint, perquè quin és el període, quin és el termini de temps, Sílvia, que creu que van a estar repartides totes les mascaretes entre la població, a lo millor 2-3 setmanes? Ho dic perquè si a lo millor passat aquest període alguna persona, per lo que siga, no sé, no l'ha tinguda, en aquest moment no estava en casa, o ha anat al bussó i per lo que siga, no sé, algú ha agarrat una mascareta que no li pertocava tan bé, per si pot ficar-se en contacte amb l'Ajuntament per a poder tindre la seva mascareta? Jo estàvem barallant lo de fet, avui estàvem mirant com evolucionava, perquè és de veres que encara ens falten que vinguin les de la Diputació, que són 20.000 mascaretes que entraran dins de lo que és el repartiment. Hi haurà diferents tipus de mascaretes, sabeu, que tenim les que va dir l'alcalde l'altre dia, que se va comprar una empresa de la província de Castelló. Sí. Després, unes altres que s'han fet per una iniciativa voluntària, solidària, perdoneu, amb material d'una empresa d'ací de Vila-real, que també estan homologades i que tenen un filtre i demés, que ells també se repartiran, i després de Diputació. Uh-huh. Aleshores, estan venint pues, unes en estos dies, no? Uh-huh. Aleshores, mentre no tinguem totes, imagineu, no podrem fer el repartiment sencer. Aleshores, uh-huh. estem barallant la possibilitat de omplir, diguem, un districte sencer i repartir aquest districte, però no tindré que esperar a que tinguem tot el material per a començar a repartir, perquè si no es retardarà. Aleshores, el que anem a intentar fer, de fet, aquesta vesprada ja començarem a funcionar així, aquesta vesprada estem començant a funcionar així, és el tema d'ensobrar un districte, tindre el tot sencer i començar a repartir aquest districte. En aquesta línia, si tot va bé i arriben les mascaretes en els dies que nosaltres pensem, creiem que a final de la setmana que ve, principis de l'altra, poguerem tindre ja repartit pràcticament tota la ciutadania.
si va tot bé, eh? Jo les dates és igual que les obres. Eh? Claro. Les dates, el caso canvia i pues, va haver molts factors que ens complica un poquet que no depèn de nosaltres directament. Claro. Bueno, el que està clar, Sílvia, és que la previsió és tindre més o menys, al final de tot, unes 100.000, no? O un poquet més de 100.000 mascaretes, que equivaldria a un parell de mascaretes per habitant. Sí. Uh-huh. Ha fet un esforç importantíssim perquè, de fet, l'alcalde va fer la reflexió així, no? Perquè nosaltres diem, bueno, pues fem una per a cada ciutadà, però va dir, a veure, l'esforç que està fent la ciutadania, una situació crítica com la que estem vivint, que no l'hem viscut mai en la vida, tenim que fer l'esforç l'Ajuntament de que almenys les persones tinguin dos mascaretes de l'Ajuntament per cada ciutadà o ciutadana. No? Claro. Aleshores, és un esforç molt important, però quan arriba a tot el món i ajudem a tota la ciutadania, ens sentim molt orgullosos, no? Perquè així és per a lo que se paguen els impostos, no? Per a que repercutisquen directament en la ciutadania i més en una cosa com és aquesta, que és la salut. De cada un i de cada una. Sílvia, en el comunicat que hem rebut de part de l'Ajuntament fica també que l'alcalde ha anunciat que l'equip de govern porta ja diverses setmanes treballant en un pla de conversió en zona de vianants provisional per a la desescalada del Covid-19. Ens pots explicar això? Bueno, això, de fet, estàvem avui parlant-lo també en el plenari. Ahir, pues, bueno, estem estudiant, perquè, claro, els ajuntaments serem la clau, no? De diguem, de lo que és el desenvolupament de la desescalada, no? Quan el govern central diga, bueno, es pot eixir aquestes persones, perquè ells són els que diran, els que diran, o ara ja podran eixir o se podrà obrir les tendes de tal. Seran també la comunitat autònoma, però després els ajuntaments tindrem moltes competències. De fet, claro. Ara sabeu que tenim el dels mercats, els cas ambulants, que és competència municipal. Claro. Si l'Ajuntament de Vila-real entenguera que no o no ves que dem adequat el tindre el ficar el mercat del dissabte o del dijous, no els ficaríem, encara que el decret de l'Estat i de la Comunitat Autònoma estableixen que se poden ficar en marxa ja. Aleshores, claro, quan se prenen unes mesures autonòmiques i estatals, però després al final és el competent l'Ajuntament i el que té que ficar els mitjans i demés, aleshores hem d'anar començant a treballar en això, no? Per exemple, ara, quan el divendres suposadament se dirà per l'Estat que se podrà eixir a fer exercici físic a l'exterior, nosaltres estem barallant algunes coses, estem inclús pensant si tancar els espais verds, si no, que en principi l'alcalde es contraria a tancar els espais verds, la gent tindrà més espai per a poder córrer, per a poder caminar i demés. Estem barallant unes instruccions d'ús o d'utilització, d'ús més millor d'utilització de la ruta botànica, per exemple. Ah, molt bé, claro. Aleshores està en aquesta línia el que va plantejar l'alcalde, el tema dels usos, diguem, espais públics, no? La possibilitat o l'estudi d'esponjar la ciutat, no? D'inclús, pues, en un moment donat, tallar una zona important de pas, inclús de vehicles, per a que la gent tinga un poc més d'espai per a poder caminar i poder tindre un espai major per a evitar possibles contagis. No? Això és el que s'està treballant ara i estudiant en Vila-real que aquestes possibilitats, no? Perquè els ajuntaments serem després els que tindrem que dur a terme i tindrem que ficar els mitjans i els recursos per a que la ciutadania puga complir en lo que estableix l'Estat o la comunitat autònoma. Pues estarem pendents d'aquesta mesura. Sílvia, este matí ha sigut de plenari ordinari, de forma, evidentment, també telemàtica, com ja hem estat acostumats. Esteu acostumats a fer reunions telemàtiques, a tot telemàtic ara mateixa, perquè és la vida, no?, que ens ha tocat viure en aquests temps. No sé, quina valoració fas d'aquest ple ordinari, Sílvia? Quin és l'assumpte que a ressaltar? Pues bueno, ahí se salten pues el pagament també a proveïdors, que teníem ahí unes factures per a pagar, una declaració institucional, no?, que en el que hem arribat tots els grups polítics a un acord per a demanar a l'Estat pues, que se puguen utilitzar els remanents de tesoreria per a poder fer front a la crisi del Covid-19, el tema del superàvit també que se podrà utilitzar. És una declaració institucional que ve de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i que, bueno, que tots els grups polítics han estat d'acord en fer-lo. Ha sigut un plenari, en certa manera, tranquil, no? Ha sigut curtet, perquè també és veritat que la via telemàtica no facilita de la mateixa manera que
la presencial, però bueno, ha sigut en principi un plenari amb molt pocs punts, sobretot el més important era el tema del pagaments a proveïdors i bueno, aquesta declaració institucional en el que agraïm, no?, sempre la col·laboració dels grups polítics de lo que és la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Vila-real, que hem d'agrair la seva predisposició, no?, i que la veritat que per ara podem dir que els grups polítics de l'oposició estan en la tasca de col·laborar i realment a nivell municipal hem tingut el suport d'ells i per això s'ha fet també que agrair, no?, perquè en aquests moments hem d'estar molt junts i units per a poder superar aquesta situació. Esperem que continuï així la cosa. Sílvia, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i sobretot ja ens ha deixat missatge de calma a la gent, d'un poc de paciència, que s'estan fent les coses, és la primera vegada que ens trobem en una situació com aquestes, però que garantir des de l'Ajuntament que ningú va quedar-se sense la seva mascareta. Important. Aquest és el missatge, sí. Disculpa que això, perquè aquest és el missatge. Ningú es va quedar sense mascareta. Aleshores, hem de tindre paciència perquè està costant molt, és una tasca molt minuciosa i costarà uns dies en arribar a totes i tots. Evidentment, s'arribarà uns abans que altres, però que bueno, no sabem a qui l'arribarà abans que altres, però bueno, tenim que tindre paciència. Molt bé, Sílvia, gràcies. Moltes gràcies. A cuidar-se. Un abraç, Sílvia. Gràcies a vosaltres, igualment. Adéu. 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 Es queda en ese missatge que tot el món va tindre mascareta i no només una, sinó un parell per persona, sí. Perquè se van a adquirir 102.000 en total, més de un parell per habitant de Vila-real. Sí. Costarà una miqueta, a lo millor 2-3 setmanes, lo que ha dit Sílvia. Mascaretes totalment gratuïtes, ja que recordar, gratuïtes per als veïns i veïnes, evidentment. Per tant, doncs bé. Res, paciència i també civisme, no?, que cada un agarre les mascaretes que li pertoquen. Perquè, clar, se tiren a la bústia, però bueno, ja sabem, moltes en moltes finques, n'hi ha moltíssima gent. Doncs cada un té que agarrar les mascaretes que li toquen. Per favor, n'hi ha que ser també solidaris en aquest sentit. Seguim en el nostre programa perquè ens quedaven molt poquetes coses, però com sempre els nostres companys de la demarcació de TV4 Segorb ens envien les últimes notícies, en este cas noves mesures que van a aplicar per a ajudar a les pimes i els autònoms de Segorb. El Ayuntamiento de Segorbe prepara una línia d'ajudes directa per a autònoms i pequeñas empresas afectadas por el COVID-19. La alcaldesa de Segorbe, Mari Carmen Climent, el concejal de Hacienda, Vicente Herbás, y el de Comercio, Nacho Cantó, se reunieron con los representantes de la industria y del comercio segorbino para consensuar las bases de una importante línea de ayudas directas a los autónomos y empresarios del municipio que se han visto afectados por la pandemia del coronavirus. Por parte del tejido comercial y empresarial, acudió el presidente de la Asociación de Empresarios del Polígono de La Esperanza, los representantes de la Asociación de Comerciantes de Segorbe y el representante de la Asociación de Comerciantes del Alto Palancia, integrados en FECAP, quienes transmitieron a los integrantes del equipo de gobierno varias ideas y peticiones recogidas entre sus asociados. La alcaldesa comunicó a los representantes de las asociaciones la creación de una línea de subvención con ayudas directas a autónomos y pequeñas y medianas empresas que se hayan visto afectadas por el cierre decretado tras la declaración del estado de alarma o bien hayan visto reducido de forma considerable su facturación. Los concejales escucharon las propuestas de empresarios y comerciantes y se comprometieron a que éstas quedarían reflejadas en las bases de la convocatoria. El montante global de estas ayudas, además de los 600.000 euros destinados a numerosas inversiones, se sufragará tras la modificación de créditos extraordinaria que el equipo de gobierno llevará a pleno en los próximos días. De esta forma, el Ayuntamiento de Segorbe realizará un importante esfuerzo para combatir a la crisis del coronavirus desde la vertiente económica, sin olvidar todas las medidas ya implantadas en la vertiente social y sanitaria. Ahí està. Agraïm també als nostres companys del Servei d'Informatius de TV4 Segorb, que sempre es tenen a l'última hora en totes les notícies de la comarca de l'Alt Palància. Així és. Bé, Marta, acabem ja el nostre programa, com sempre que ens agrada acabar amb aquestes mesures, amb aquestes ajudes d'entitats socials de Vila-real, que volen ajudar als més vulnerables, com ja diem sempre la Fundació Caixa Rural, i que té la seva
tasca de protegir els més vulnerables portant-los la compra a casa. Com? Molt fàcil. En www.lateta.com fas la teva comanda de les cistelles, uns cistelles de productes que ja estan fetes, cistelles de productes bàsics de primera necessitat, i te la porten a la teva casa en un període de 3 a 5 dies. Productes molt bons, productes de qualitat del Mercat Central de Vila-real i també de la tenda taula de la Cooperativa Catòlico Agrària. Espectacular. Mm-hmm. I també, com no, la Congregació de Filles de Maria Immaculada de Vila-real també estan dispostes a estar al costat dels més necessitats i ara més que mai. Què podem fer per vostès? Pues poden fer-los la compra i portar-la a casa. També anar a la farmàcia pels seus medicaments habituals i també, si ho necessiten, sobretot aquella gent que en estos dies se sent una miqueta soles, pues cridar-les i tindré un rato de charla telefònica amb elles. Com sempre ens recorden el que hem de fer, llevar-nos les mans amb aigua i sabó molt a sovint, no eixir de casa, no ser que siga necessari, guardar aquesta distància de seguretat, més ara que els xiquets poden eixir al carrer, i sobretot mantenir la calma, com diuen, que no cunda el pànico. Ahí estan aquests dos telèfons als quals vostès poden cridar per a ficar-se en contacte amb elles i, òbviament, pues, encantades. No? Ho he dit abans, sempre al costat dels més necessitats, sí. I ara encara més. Així és. Uh-huh. I ja està, un dia menys, Marta, menys en aquest confinament. A veure si se veu aquesta llum del túnel, que jo crec que ja s'està veient. Hi ha que arribar a la llum, però ja se veu, que ja vin unes setmanes que no se veia. Pues estàvem en el túnel, que diu, així no sabem per on hi ser. Ara pareix que la llum se veja i ja s'està pensant, des del govern central també, en aquest període de desescalada que tant estem tots esperants. Així que demà més, amb més coses, amb més invitats, amb molts més comunicats i amb més informació. Esperem que també siga bona. Fins demà. Bona nit.